A veure, la sessió que iniciem ara és una sessió que és de variacionisme i de planificació del corpus. Hi haurà diverses intervencions, la primera de les quals és d'un projecte que lidera l'Esteve Clua, distància lingüística en els eixos espacial i temporal, aspectes fonològics i morfològics del català, però en farà l'exposició un altre Esteve, que és l'Esteve Valls, i ell té la paraula. Hola. Bé, bona tarda. Com ha dit el Miquel Àngel, doncs no sóc l'Esteve Clua, però sí que he col·laborat directament tant en l'elaboració de la fase prèvia d'aquest projecte, que era, en fi, una compilació del corpus oral dialectal de la Universitat de Barcelona, que segurament potser ja coneixeu, i ara doncs s'està ampliant aquest corpus. Aquest projecte és una segona fase de l'anterior projecte i, per tant, hi continuo col·laborant. Faré una cosa que potser no faig tan sovint, que és llegir el que m'ha passat l'Esteve Clua, perquè és ell qui ha preparat la presentació, d'acord? Però seran 10 minutets on esbossaré quines són, en fi, aquesta panoràmica d'aquesta actualització, què es persegueix amb aquesta actualització del corpus oral dialectal. Bé, el projecte DILET, distància lingüística entre les varietats catalanes en els eixos espacial i temporal, aspectes fonològics i morfològics, del grup de dialectometria de l'Institut de Lingüística Aplicada de la Universitat Pompeu Fabra, forma part d'un projecte de recerca més ampli anomenat Estudi de la fonologia i de la morfologia del català, descripció, teoria i variació, compartit amb dos grups més. Un del Centre de Lingüística Teòrica de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és encapçalat per en Joan Mascaró, i un altre de la Universitat de Barcelona, el grup d'estudi de la variació dialectal dirigit per la Maria Rosa Lloret. Aquest projecte compartit, parlo del projecte compartit, no només, no específicament de DILET ara, es proposa, a partir de la coordinació entre els tres grups, d'estudiar un conjunt de fenòmens fònics segmentals, morfofonològics i de morfologia flexiva, basant-se en les varietats dialectals del català, amb extensió comparativa a llengües tipològicament afins, amb l'objectiu de millorar el coneixement descriptiu d'aquests fenòmens i completar així punts febles en el coneixement de la gramàtica. En segon lloc, avançant l'estudi de la variació lingüística, determinant factors d'expansió de les innovacions lingüístiques i estudiar els possibles anivellaments dialectals que s'estiguin produint en l'àmbit del català i establir quantitativament distàncies dialectomètriques. I en tercer lloc, aquest projecte vol proposar, en base als fenòmens estudiats, modificacions de propostes teòriques vigents en els àmbits de la morfologia i la fonologia. En el pla empíric específic, aquest projecte se centra fonamentalment en el català amb especial atenció a la variació dialectal. Per tant, és un estudi, un projecte marcadament d'anàlisi d'aquelles varietats que tradicionalment han estat menys tingudes en compte, però recorrent també a l'anàlisi comparativa amb altres llengües tipològicament afins, especialment les llengües romàniques. Per això s'està confegint un corpus específic de dades orals. Part de la base empírico-descriptiva s'analitzarà en el marc de la teoria de l'optimitat per determinar quines modificacions són necessàries en les versions clàssica i de serialisme harmònic d'aquest model. Una altra part, en canvi, servirà per estudiar l'anivellament dialectal i el contacte lingüístic i per fer una anàlisi dialectomètrica de la distància lingüística entre varietats dialectals en els plans diacrònic i sincrònic. L'objectiu del projecte DILET és contribuir a ampliar el coneixement sobre la variació lingüística en general i sobre la distància entre varietats lingüístiques en particular des d'una doble perspectiva, des de l'eix espacial i des de l'eix temporal. Tot això a partir de la delimitació de la distància lingüística entre les varietats catalanes. Amb aquesta finalitat, ens proposem de confegir un corpus oral actualitzat dels dialectes del català. La paraula actualitzat és important perquè es disposa d'un corpus, el corpus oral dialectal, que és bastant exhaustiu, però que fa 20 anys que es va acabar de recollir i que tot just ara s'han anat presentant resultats en els últims anys. Per tant, això es vol actualitzar per unes raons, en fi, perquè en els últims 20 anys han passat moltes coses que han canviat, entre altres coses, l'estatus de la llengua i, per tant, això pot tenir unes repercussions clares en la variació, en el paisatge dialectal del català. Aquest corpus ens hauria de permetre, en primer lloc, definir la distància lingüística existent en l'actualitat entre aquestes varietats geogràfiques mitjançant una anàlisi dialectomètrica adequada i, posteriorment, a partir del contrast amb el corpus oral dialectal de la Universitat de Barcelona, determinar l'evolució temporal d'aquesta distància i, per tant, el canvi lingüístic experimentat.
Encara que només han transcorregut dues dècades des que es va iniciar l'elaboració del COD, considerem que durant aquest període l'escolarització en català, la generalització de la llengua estàndard en els mitjans de comunicació, qüestions d'augment de mobilitat, etc., si més no, en alguns territoris de l'àmbit lingüístic han pogut propiciar processos d'anivellament i convergència dialectal dignes de ser analitzats i mesurats. En aquest projecte ens proposem, doncs, en primer lloc, l'elaboració i la implementació d'una enquesta dialectal que ens permeti constituir un corpus oral representatiu de les varietats del català, que sigui comparable amb el COD. En segon lloc, ens centrarem en la creació d'una base de dades que faciliti l'accessibilitat i l'explotació del corpus per part de la comunitat científica. A continuació, treballarem en la transcripció i en l'adequació dels materials orals per al corpus i, finalment, durem a terme la dialectometrització de les dades per determinar la variació i la distància lingüística de les varietats catalanes des de les dues perspectives esmentades. Bé, en l'actualitat, a punt d'acabar-se la primera fase del projecte, s'ha elaborat el qüestionari i després de comprovar-ne l'adequació en els diferents àmbits dialectals, s'ha aplicat a les mateixes poblacions que es van tenir en compte el COD, que són els 82 caps de comarca de l'àmbit lingüístic català o ciutats equivalents. I en cada població s'hi han entrevistat com a mínim doncs, 3 informants de 30 a 45 anys de nivell sociocultural mitjà. Atès que l'enquesta dialectal ens ha de permetre constituir un corpus oral representatiu de les varietats del català i alhora comparable amb el COD, el qüestionari elaborat per aquest projecte, encara que és més ampli en alguns apartats, comprèn els mateixos àmbits. S'ha ampliat el qüestionari, però evidentment no s'ha tret res del que tenia el qüestionari del COD perquè es tracta de comparar-los. Per tant, hi ha flexió verbal regular, flexió nominal, clítics pronominals, pronoms personals, demostratius, locatius, articles, possessius, fonètica i després sempre hi ha unes estones de conversa semidirigida. En la segona fase del projecte preveiem, en primer lloc, dur a terme la transposició fonètica i ortogràfica de les dades recollides en les entrevistes. En segon lloc, procedirem a la digitalització i codificació d'aquestes dades. A més, les segmentarem morfològicament i les analitzarem fonològicament per poder destriar els fenòmens fonètics més superficials dels de caire fonològic o subjacent. Un cop analitzades les dades fonològicament, procedirem a realitzar-ne l'anàlisi dialectomètrica per obtenir la distància lingüística existent entre les varietats catalanes a dia d'avui. Aquesta anàlisi, en principi, es durà a terme seguint la metodologia emprada en el COD. És el que s'ha anomenat mètode COD, que es descriurà a continuació i que ens permetrà representar aquesta distància dendromètricament, amb arbres, amb, en fi, diferents sistemes de visualització, anàlisi de conglomerats, etc. I també s'utilitzaran els... De fet, el que s'intentarà aquí és una mica el que s'ha anat fent en treballs que s'han anat presentant últimament, que és utilitzar el millor de cada mètode, per entendre'ns. Si hi ha uns mètodes dialectomètrics que s'han desenvolupat aquí que tenen unes especificitats i serveixen per explicar unes coses, aquest mètode es fa servir. Si a Salzburg hi ha un altre mètode que presenta unes possibilitats que aquí no s'hi ha arribat perquè els programes d'aquest disposa no ho permeten, doncs s'agafa també Salzburg i també s'hi aplica. Si a Holanda hi ha un altre sistema que permet unes altres possibilitats, es tria quines són més convenients i per tant també s'apliquen. Es fa una mica de bon ús, crec, del que sembla més convenient per explicar el que es vol explicar de cada mètode disponible, d'acord? I bé, posteriorment contrastarem l'anàlisi dialectomètrica realitzada a les dades del COD amb la que realitzarem a les dades del COD 2 per analitzar les diferències entre els dos moments. Bé, es voldrà estudiar si hi ha, per exemple, processos de desdialectalització en curs o no, si hi ha processos d'efecte frontera, per exemple, entre comunitats autònomes, què passa amb les fronteres interestatals, és un territori molt escapçat políticament i, per tant, els diferents estatus que té la llengua cadascun dels territoris segurament influeixen en l'estat dialectal actual de les diferents varietats. No? I ja per acabar aquesta breu presentació del projecte DILET, ens referirem a algunes de les característiques més rellevants de la metodologia que utilitzarem. Els antecedents metodològics del nostre projecte es troben en els estudis realitzats al voltant del COD. Bàsicament es tracta d'aquest anomenat mètode COD, les dues característiques principals del qual es descriuen a continuació. En primer lloc, en el disseny dels diferents estadis del procés de dialectometrització de les dades del COD es va tenir en compte el posterior tractament quantitatiu. És un corpus fet per ser tractat quantitativament. Això en el moment en què es va elaborar el COD era una novetat.
Així, d'una banda, el punt de partida del procés va ser l'anàlisi de la variació d'un conjunt de dades representatives de les varietats lingüístiques catalanes, la qual cosa havia de permetre introduir consideracions qualitatives en el tractament quantitatiu. I de l'altra, es van tractar de minimitzar els aspectes distorsionadors del corpus de dades analitzades, casos de respostes nul·les, errònies, múltiples, etc., que pertorben l'anàlisi estadística i poden incidir negativament en els resultats. I en segon lloc, i a diferència del que succeeix amb altres anàlisis quantitatives de la variació dialectal, com ara les de l'escola de Salzburg, encapçalada potser el nom més conegut és Gebel, o les que apliquen la distància de Levenstein, que s'han desenvolupat en un centre concret de la Universitat de Groningen, les variables de comparació emprades per a la classificació de les varietats lingüístiques s'han obtingut a partir d'una anàlisi lingüística basada en els principis de la fonologia generativa de les dades fonètiques obtingudes a les entrevistes, d'acord? A continuació i de manera breu intentarem justificar la pertinència d'aquesta anàlisi lingüística prèvia al tractament quantitatiu de les dades. L'aplicació de mètodes estadístics a ciències diverses és un fenomen molt corrent. En molts d'aquests casos es tracta d'establir classificacions de determinades entitats a partir de l'anàlisi multivariant, és a dir, de l'anàlisi de mesures associades a diferents factors o variables que permeten establir una estructura d'interdistàncies entre les diferents entitats analitzades, generalment fonamentada en les diferències observades entre aquestes en superfície. Però com determinem les diferències o similituds entre varietats lingüístiques a partir de les quals establir el tractament quantitatiu i determinar la distància lingüística? Realment, les representacions fonètiques dels ítems d'un determinat atles o corpus reflecteixen adequadament les diferències existents entre les varietats lingüístiques? Bé, la resposta de l'Esteve i del grup que treballa en aquest projecte és que no. Des de la nostra perspectiva, les diferències entre formes verbals, per exemple, jo cant o jo canto, són fonològiques, només predictibles a partir de l'estructura morfològica. Mentre que les diferències entre formes, com les del gerundi cantant o cantant, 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 són merament fonètiques i es poden predir per un procés fonològic de simplificació de grups consonàntics en situació final de paraula, que afecta les varietats que utilitzen la forma cantant, però no les que utilitzen la forma cantant. Creiem que es tracta d'una distinció pertinent que s'ha de tenir en compte en la quantificació de la distància lingüística entre varietats, ja que en cas contrari, el resultat de l'anàlisi quantitativa no dona compte del tot del que és la realitat. Un terme no sempre clar, no? O vaja, potser mai clar. Així doncs, l'anàlisi lingüística ens permet, d'una banda, captar similituds o diferències entre varietats que a simple vista fonètica serien imperceptibles i, de l'altra, ens permet distingir entre diferències estructurals, les que aquí es denominen fonològiques, i diferències predictibles, fonètiques, a partir dels processos fonològics sistemàtics que caracteritzen les varietats lingüístiques. Bé, com a idea general em penso d'aquest projecte s'està elaborant un nou corpus oral dialectal 20 anys després d'haver elaborat el corpus oral dialectal de la Universitat de Barcelona. Avui dia es disposa d'unes eines taxonòmiques, de visualització, d'interpretació, que permeten la interpretació dels resultats més avançades que no es disposava fa 20 anys, i per tant, i a més han passat moltes coses que han tingut, que han afectat les varietats del català al llarg d'aquest temps, i per tant val la pena contraposar aquests dos moments, aquests dos estadis sincrònics, per veure com les varietats dialectals han evolucionat. Això es fa amb una metodologia prou innovadora i s'intenta ser exhaustiu ja des del mateix moment que s'elabora el corpus, d'acord? I bé, l'estadi actual és d'acabar de recollir les dades i començar a processar-les. Si voleu parlar-ne, després en podem parlar. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Certament un projecte molt interessant. Des d'una mirada sociològica, que és la que preval en la nostra tradició sociolingüística, algú podria pensar per què s'ha presentat aquest treball i alguns dels que ara veurem aquí. Mireu, ja ho hem comentat en més d'una ocasió, estem parlant d'una sociolingüística molt inclusiva on, diguem-ne, hi ha un vèrtex que és aquella sociolingüística lingüísticament orientada, aquella que descansa sobretot en el model variacionista de la BOF. El que s'ha presentat no és la BOF, ja, però en definitiva el tema de variació i canvi lingüístic hi és, i el fet que la predicció d'aquest canvi no només siga per qüestions
d'estructura lingüística, de variables lingüístiques, sinó també per influència de variables socioestilístiques, ja en definitiva dona una cabuda interessant. Moltes gràcies. Ara tenim a la Josefina Carrera, de la Universitat de Barcelona, igual que l'Esteve Valls, també bona amiga i realment una persona que en qüestions de fonètica, variació, també és una autoritat i, per tant, ens dirà coses segur molt interessants. Gràcies. Se sent? Sí. Bé, el projecte que presento l'he titulat Fonètica catalana en diferents situacions comunicatives per part d'adolescents catalanoparlants que tenen el català, romanès i l'àrab com a L1. Forma part del projecte Grup d'Estudi de la Variació, dirigit... No, no està obert. No se sent? Ah, va. Forma part del Grup d'Estudi de la Variació, dirigit per Maria Rosa Lloret, de la Universitat de Barcelona. Ara fa massa soroll. Gràcies. I bé, els antecedents d'aquest projecte són, diríem, com a un soroll, no? Sí? Bueno. Bé, jo continuo parlant. Potser és el teu? Potser pots tancar. Encara està tancat. Ah, sí? Ah. Val, doncs és igual, continuo. És, d'una banda, la descripció acústica de vocals del català en parla espontània, obtinguda mitjançant l'anàlisi d'entrevistes radiofòniques, i d'una altra banda, la descripció de la variació fonètica del dialecte lleidatà des del punt de vista productiu com perceptiu. En aquest punt, en aquest segon aspecte, alguns dels fenòmens que s'han estudiat són alternances en vocals pretòniques, ortografiades E, A, O, escola, escola, llençol, llençol, arracades, arracades, oliva, a oliva, i també variació del vocalisme àton en compostos, de l'estil terra, trèmol, terra, trèmol, etc. Pel que fa al consonantisme, desafricació en posició inicial absoluta o postconsonàntica, en paraules com conxita o conxita, segregació de iot en fricatius postalveolars, sords i sonors, caixa, caixa, passejar, passejar, i després l'ensordiment de fricats sonors en posició intervocàlica, paraules com metge o metge, que van fer juntament amb el Miquel Àngel i l'Anna Fernández. El marc teòric en què em moc té a veure amb l'aportació de Pierre Humbert, 2001, i les següents. I en aquest sentit només diré doncs, això, que teniu quatre idees que ja coneixeu. Doncs que les representacions cognitives subjacents a l'ús de la llengua es construeixen a partir d'una classificació que els parlants fan del contínuum lingüístic en exemplars i grup d'exemplars. I aquesta classificació fa que la llengua es vagi modificant al mateix temps que es va produint. I per tant, això condueix a suposar que les gramàtiques no són fixes ni estàtiques, sinó que es veuen modelades per l'experiència de cada parlant oient. D'acord amb aquest marc teòric, per tant, tenim un pont que uneix l'adquisició, estructuració, organització, variació, canvi lingüístic, diríem, dins com una faceta dins d'un mateix sistema, va? Un sistema que és complex i que s'adapta als usuaris. I per tant, els usuaris el que fan, seguint mecanismes perceptius i motivacions socials, és anar modificant les seves variacions, els seus sons. Llavors, ara entrem en el que m'interessa. Quan l'inventari fonològic de referència és utilitzat per parlants de procedències diverses, amb altres inventaris fonològics com a L1, hi ha necessàriament transferències i interaccions entre tots els sistemes implicats que provoquen que aquestes modificacions fòniques arribin a ser evidents. I aquest, per exemple, podria ser el cas del català que s'utilitza en contextos multilingües. Llavors, on em situo? A Lleida. L'estudi es va iniciar l'any 2011, partíem de les dades de l'IDESCAT 2010, 138.000 habitants a Lleida, 29.000 dels quals de nacionalitat estrangera, el creixement migratori del 4,37 per mil a Lleida i a Catalunya de l'1,34 per mil. Fixeu-vos, per tant, que a Lleida hi ha una diferència interessant. Més dades. Segons l'Ajuntament de Lleida i segons diversos estudis, tenim col·lectius d'estrangers, diríem, més nombrosos que d'altres. Marroc i Algèria és un col·lectiu important, Colòmbia i Equador un altre i Romania un altre. I, per tant, les llengües, diríem, parlades a Lleida
es poden dividir en quatre grups: les àrabs i berbers, les llatinoamericanes, les subsaharianes i les de l'Europa de l'Est. Tenint en compte això, quins són els objectius del projecte? Analitzar les realitzacions de les vocals tòniques de lleidatà emeses per adolescents que segueixen l'ESO o l'ESO i el batxillerat en centres d'educació secundària de Lleida i que parlen lleidatà, aquí no ho he posat, però que tenen un nivell alt de lleidatà, és a dir, que no són gent que estan en aules d'acollida ni en aules obertes, sinó que fan un batxillerat o una educació secundària com la dels altres parlants, i la diferència és que tenim com a L1 el català, el romanès i l'àrab. I la segona part d'aquest projecte és observar com es perceben les emissions vocàliques d'aquests adolescents que tenen aquests tres orígens lingüístics diferents per part de lleidatans universitaris que tenen el català com a L1. Per què comparo les vocals de lleidatà en tres grups de parlants amb tres llengües d'origen diferents? Primer, perquè a Lleida, ho acabo de dir, una part important de la població estrangera prové de Romania i el Marroc. I per què, segon aspecte important, l'inventari vocàlic del català, de l'àrab i del romanès és força diferent. El català és l'únic que té els fonemes E oberta i O oberta. Si aquí veiem els tres inventaris, aquest d'aquí dalt és el que correspon al català, tenim les E's i les O's obertes, el que estic marcant, que és de color blau, pertany al romanès. Aquí tenim vocals centrals, que no té el lleidatà, però no té les vocals obertes E i O, i aquest és l'inventari de l'àrab, I a U. No té cap vocal mitjana, ni E tancada, ni E oberta, ni O tancada, ni O oberta. A mi m'interessava veure què passava aquí, com s'ubicaven aquí les realitzacions d'aquestes vocals, tenint en compte que diferents teories, Flege i altres, que si hi ha espai es posa bé la vocal, si no n'hi ha es reubica, etc. Anem a veure l'estudi acústic. Com comparo aquestes emissions? Tinc 39 lleidatanoparlants, entre 12 i 17 anys, 12 tenen el català com a L1, 15 el romanès com a L1 i 12 l'àrab com a L1. Quines tasques han dut a terme? Primera, una lectura en veu alta de logòtoms, de totes les vocals de lleidatà, les tòniques, combinades aleatòriament en contextos consonàntics simètrics, S, L, X i K. I dins la frase portadora, la Mar diu sas, per exemple, llaix, xaix o cac, quan vol. I això en totes les vocals. La segona tasca, la lectura en veu alta d'un conte, i aquí s'han analitzat les vocals en síl·labes accentuades. Tercera, una entrevista semidirigida en què s'han analitzat les vocals en síl·labes accentuades, però només d'una part de l'entrevista, que és la part en què jo demanava que m'expliquessin un llibre, una pel·lícula, és a dir, una narració. I després una enquesta sobre usos lingüístics. Per què? Quin és el propòsit d'analitzar i de comparar el comportament lingüístic en aquestes tasques? Això ho he fonamentat en diverses observacions. Per exemple, quan llegim, el cervell sembla que du a terme tres tasques diferents. La primera analitza formes escrites. La segona connecta la llengua escrita amb la llengua parlada. I la tercera busca el significat de les paraules. Llavors, aquestes tasques sembla que activen com a tres parts diferents del còrtex esquerre del cervell. Això segons D.A.N., 2007. Segons Tokimura, quan es llegeix en veu alta, hi ha una excitabilitat de l'àrea motora de l'hemisferi esquerre. Però, quan tenim parla espontània, les àrees motores que s'exciten són les dels dos hemisferis cerebrals. Per tant, aquí ja hi ha mecanismes, diríem, diferents que s'activen segons la tasca. A més, s'ha observat que les estratègies en lectura d'una llengua segona venen determinades per la llengua primera i a l'Azart i altres, l'any 2011, en parlants de francès com a L2, que tenien una competència lingüística bona, van observar que l'elocució en francès era menys fluida quan llegien en veu alta que quan parlaven espontàniament. Per tant, aquí manegem diverses variables.
Quines variables lingüístiques vaig analitzar? F0, F1, F2 i F3, de totes les vocals. Tradicionalment, per caracteritzar les vocals, s'han utilitzat F1 i F2, però a mi em va semblar que, bé, segons la literatura, hi ha aspectes que es perden si, no, si es deixen davant d'altres formants. Després, les distàncies entre F1 i F2, entre totes les vocals, la durada. La durada moltes vegades està relacionada també amb diferències articulatòries i acústiques i els contextos adjacents a les vocals. Les variables socials, la llengua d'origen, el gènere, els anys de residència a la ciutat de Lleida, les llengües d'ús a casa i amb els amics i els estudis dels pares i estatus social. La producció, anàlisi emprat, normalització dels formants, normalització també de la durada de les vocals, de manera proporcional a la frase portadora, al grup entonatiu i anàlisis estadístiques diverses. Ara. Bé. Reprèn? Sí. Va. Les vocals analitzades han estat 1.089 logòtoms, 1.964 vocals en lectura de conte i 2.015 vocals en entrevistes. Els resultats no us els presento tots perquè ja em sembla que no tindria temps, només us presento els dels logòtoms. Aquí, si us fixeu, les is són molt similars. Bé, català és blau, romanès verd, àrab roig. Les is són similars en tots els parlants. Les us, bé, podríem dir que estan en una alçada similar. Les as, bastant iguals, però on hi ha més diferències són en les es i en les os, que era el punt de partida. Llavors, fixeu-vos, en català, la e tancada i la e oberta té molta distància, cosa que no té en àrab, e oberta i e tancada. El mateix li passa a la o. O tancada i o oberta del català estan molt diferenciades, però no n'estan tant les de l'àrab i tampoc les del romanès. Així, a grans trets. Què tenim com a observacions generals? Doncs que les vocals del lleidatà, a més, és per parlants amb L1 català, romanès i àrabs, acabem de veure que són força similars, excepte les vocals mitjanes E i O. On apareixen aquestes distàncies? Sobretot en els formants, en el grau d'obertura d'aquestes vocals que ve donat pel formant i també en les distàncies entre el formant primer, entre E oberta i E tancada, de tots els, i O oberta i O tancada, de tots els informants. Des del punt de vista social, homes i dones, clar, necessitaria més temps, tenen comportament diferent, però diríem que a grans trets les dones lleidatanes són les que presenten les diferències més grans entre les es obertes i les es tancades, les que marquen més la diferència de tots els enquestats, fins i tot dels homes de Lleida. Els anys de residència a la ciutat no han resultat rellevants, paral·lelament al que ocorre en molts altres estudis, ara no m'hi puc estendre. I els usos de la llengua catalana han estat importants, en el sentit que els adolescents que tenen L1 romanès o àrab i que usen català a casa o amb els germans o amb els amics, depèn d'en quins casos, tenen les vocals més obertes que els altres enquestats. Per tant, això em condueix a poder concloure aquesta exposició a dir, doncs, que les interaccions entre els parlants són fonamentals i també això demostra, doncs, que la variabilitat de la llengua és un sistema adaptatiu complex als usuaris i als contextos d'ús. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Josefina. És un treball que encaixa perfectament dins d'aquest àmbit que anomenem sociofonètica. Sociofonètica especialment pel protagonisme que té la fonètica instrumental, la fonètica experimental. Bé, ara torna a ser el torn de l'Esteve Valls, que us parlarà de la direccionalitat, ritme, abast i naturalesa del canvi lingüístic en curs en el català nord-occidental, de l'anàlisi dialectomètrica a la reflexió sociolingüística.
Bé, bona tarda una altra vegada. En fi, jo us vinc a presentar un projecte que va començar fa 7 anys i es va acabar el juliol passat, per tant és un projecte bastant que acaba de sortir del forn, que és la meva tesi doctoral. Aquest projecte s'emmarca en el projecte mateix en què s'emmarcava el que acabo de presentar de l'Esteve Clua, que es diu Descripció i interpretació de la variació dialectal, aspectes fonològics i morfològics del català, i està encapçalat per la Maria Rosa Lloret de la Universitat de Barcelona. Bé, com podeu veure, l'objectiu d'aquesta tesi és analitzar la direccionalitat, el ritme, l'abast i la naturalesa del canvi lingüístic que al llarg del segle XX i fins a dia d'avui ha afectat i continua afectant els parlars nord-occidentals d'Andorra, de Catalunya i de la Franja, i determinar els factors comuns i particulars, tant externs com interns, que han propiciat les diferents evolucions d'aquests parlars en aquests tres àmbits administratius. Per fer-ho, s'ha partit d'un corpus del català nord-occidental contemporani dissenyat per plasmar la realitat sincrònica de la llengua i captar el dinamisme del canvi lingüístic en temps aparent. Aquest corpus consta de dades recollides de 320 informants de 40 localitats, 20 d'urbanes i 20 de rurals, i aquests informants estan dividits en 4 franges d'edat per poder resseguir l'evolució d'aquestes varietats en el temps. Al final, aquest corpus consta de 113.000 ítems i és el major aplec de dades sincròniques utilitzat per resseguir l'evolució recent d'un dels principals blocs dialectals de la llengua catalana. D'acord? Per tant, és un treball bastant exhaustiu pel que fa al català nord-occidental. O en tot cas, era, evidentment, volia ser-ho. L'anàlisi d'aquest corpus es va dur a terme mitjançant una combinació de mètodes qualitatius i quantitatius, i d'aquests últims, dos. La distància de Levenstein, que es va desenvolupar, o sobretot s'ha aplicat en un centre universitari de la Universitat de Groningen, i l'anomenat mètode COT, que és un sistema que es va desenvolupar a la Universitat de Barcelona. És la primera vegada que aquests mètodes i els sistemes taxonòmics de visualització emprats s'utilitzen per estudiar un procés de canvi lingüístic en curs en temps aparent. D'acord? De vegades es pensa que la dialectometria només serveix per certificar coses que ja se sabien i per tant potser no se'n veu la utilitat. La intenció d'aquesta tesi una mica era mostrar que potser mitjançant la dialectometria es podien explicar coses que d'una altra manera seria més difícil d'explicar, o potser no es podrien explicar des d'aquesta perspectiva global. D'acord? Per tant, la dialectometria el que em permet és presentar una perspectiva quantitativa global del canvi, però per veure quin és l'impacte real d'aquests canvis en determinats trets concrets, també vaig fer servir diversos mètodes qualitatius. Per què es va triar el català nord-occidental? Doncs per una raó, sobretot, d'una banda perquè hi havia un corpus confegit que es volia aprofitar i que era del català nord-occidental, però també perquè permet contraposar tres territoris en què la realitat de la llengua, la realitat sociolingüística del territori és molt diferent, que són Catalunya, Andorra i la Franja. L'objectiu de fons és emmarcar el procés de desdialectalització del català nord-occidental en una dinàmica més àmplia de reducció de la variació interna i establir, si es pot, unes causes comunes que donin compte d'aquest anivellament, on hi ha anivellament, i de la manca d'anivellament on no hi ha anivellament. D'acord? A més, és la primera anàlisi global del canvi lingüístic en un dels grans blocs dialectals del català en el seu conjunt, tret potser de la zona nord del País Valencià, que per una qüestió pràctica, i és que no es disposava de les dades dels parlants més grans, no es va poder incorporar aquí i hauria sigut molt interessant fer-ho i potser en el futur, si es pot, es farà. Més enllà de l'estudi de cas, es vol aportar llum a determinats aspectes controvertits de la teoria general sobre el canvi lingüístic. Per exemple, les fronteres interestatals també poden desencadenar processos de convergència i divergència lingüístiques, talment com està demostradíssim que fan les fronteres interestatals. El canvi lingüístic per raons de prestigi afecta abans unes determinades categories lingüístiques que no pas unes altres, és a dir, per exemple, la morfologia pot ser que canviï abans que la fonologia. La difusió de les innovacions per contagi en forma d'ona expansiva és un model empíricament contrastat. Hi ha gent com Chambers que diu que no, que això no serveix per res, que només són sempre els centres urbans els que transmeten innovacions a la ruralia del voltant. Doncs bé, és una cosa que es pot comprovar amb aquest corpus. Com evolucionen dues varietats tradicionalment properes sota la influència de dues varietats estàndard de llengües diferents?
Bé, tenir Catalunya d'una banda i Andorra i d'una altra a la franja, en què les varietats sostre o de prestigi són diferents, és a dir, a Catalunya i Andorra la varietat alta ja seria la varietat estàndard catalana, a la franja, tret d'alguns àmbits molt reduïts, probablement la funció de varietat de prestigi l'ocupa l'estàndard espanyol o l'espanyol. D'acord? Per tant, això ens permetria veure si aquestes varietats amb aquestes varietats amb llengües de referència diferents evolucionen de manera diferent. Analitzats tots aquests aspectes, es va optar finalment per defugir el positivisme mitjançant la inclusió d'un darrer apartat on es proposa una interpretació del canvi en termes sociolingüístics. Es tracta al capdavall no només de determinar els factors bàsicament externs que donen compte de les diferents evolucions detectades, sinó també i molt especialment d'avaluar fins a quin punt poden haver influït en aquestes evolucions les discontinuïtats socioculturals i ideològiques fruit de l'escapçament polític de l'àmbit lingüístic català. Des del meu punt de vista, la reducció de la variació interna i l'augment de l'efecte frontera, que és un dels resultats que es desprenen d'aquesta tesi, no es poden desvincular de la compartimentació autonòmica de les polítiques lingüístiques d'una banda i de la poca atenció envers la diversitat que s'ha donat en els plans de normalització lingüística dels territoris que més han treballat per la normalització de la llengua de l'altra. Són dues cares. D'acord? A la fi, doncs, es planteja la conveniència de reorientar en la mesura del possible, les polítiques i determinats aspectes, evidentment, de les polítiques lingüístiques vigents perquè desregularitzant la llengua en determinats àmbits i incidint especialment en les ideologies dels parlants, aquestes apostin per afavorir la consolidació d'un estat d'opinió favorable al manteniment a llarg termini de la diversitat dialectal de la llengua catalana. Bé, pel que fa al corpus, molt breument, perquè en tot cas, tot això, ja, aquesta tesi es troba en línia, per tant, si algú la vol consultar, pot fer-ho al TDX. Aquest corpus, simplement, molt breument, és un corpus del català nord-occidental contemporani elaborat per aquesta finalitat. Consta de dades de 40 localitats, 2 d'Andorra, 8 de l'Aragó i 30 de Catalunya, més una varietat artificial, que és l'estàndard. 20 són caps de comarca i 20 són localitats rurals per analitzar els diferents ritmes del canvi lingüístic en àmbits urbans i en àmbits rurals. Aquí hi hauria moltes coses a dir, perquè Benavarri es considera urbà i té menys població Cordino que es considera rural, d'acord? És a dir, hi ha un seguit de desviacions que s'han de tenir en compte quan s'interpreten els resultats. Consta de dades provenients de 320 informants, 8 per localitat, dividits en 4 franges d'edat. El qüestionari, en fi, incorpora bàsicament aspectes gramaticals de la llengua i consta de 113.000 ítems i 680.000 segments fonètics que han estat comparats de manera mitjançant sistemes estadístics i també analitzats lingüísticament, d'acord? Aquest és l'àmbit nord-occidental que s'ha estudiat. Pel que fa a la metodologia, per analitzar el canvi lingüístic en nord-occidental, s'utilitza una combinació de mètodes qualitatius i quantitatius i específicament dialectomètrics. Entre aquests darrers, la distància de Levenstein per unes quantes raons. D'una banda, perquè hi ha molts estudis que n'han provat la validesa. D'una altra, perquè era molt senzilla d'aplicar amb les interfícies que hi ha disponibles avui dia. L'alineament de totes les dades fonètiques era automàtic, per tant, això alleugeria molt la feina. I d'altra banda, calia aprofitar els sistemes de visualització de la interfície GapMap, que fins fa molt poc no admetia matrius d'interdistàncies elaborades amb sistemes que no fossin la distància de Levenstein. Per tant, en certa manera, vaig voler aplicar la distància de Levenstein perquè així podia extreure mapes gràfics molt útils per interpretar la realitat i d'una altra manera potser hauria sigut més difícil interpretar aquestes dades. D'altra banda, també vaig utilitzar el mètode COT perquè permet discriminar els components morfològics i fonològics de la llengua i comprovar, doncs, si el ritme del canvi lingüístic varia en aquests dos nivells del llenguatge. I finalment, també vaig utilitzar mapes de similituds que han estat bastament utilitzats per l'Escola Dialectomètrica de Salzburg i, per tant, el que es volia era utilitzar, doncs, en fi, allò que es creia més convenient de cadascun dels mètodes dialectomètrics disponibles, sense que entressin en contradicció entre si, és clar. Sempre, per exemple, les anàlisis multidimensionals s'han fet servir utilitzant els mateixos paràmetres en qualsevol dels programes que es feien servir, d'acord? Bé, dos exemples de gràfics per interpretar els resultats. Molt breument, una anàlisi multidimensional en què es veuen les dades dels parlants més grans, d'acord? Anàlisi multidimensional, parlants més grans,
Aquí hi ha una quantitat de varietats escampades per la meitat dreta del pla, que són bàsicament les lleidatanes, el ribagorçà, el pallarès i el tortosí, una mica més apartats de l'estàndard, i les varietats frangiolines més màximament apartades de l'estàndard. Doncs si mirem què passa, això és en la gent gran. En la gent jove, a partir de les dades del corpus, veiem que hi ha una homogeneïtzació molt important de tots aquests parlars bàsicament lleidatans, encara una certa distància de l'estàndard. Les varietats ribagorçanes i tortosines encara no s'han homogeneïtzat pas tant com les altres i les frangiolines pràcticament no han experimentat cap variació. I si mirem molt bé aquesta homogeneïtzació, veiem que es produeix una certa distància de l'estàndard, però també s'estandarditzen, s'acosten a l'estàndard d'aquestes varietats. Doncs podem fer servir un mapa de similituds. A l'esquerra teniu el gràfic A, és la gent gran, el gràfic B és la gent jove. Com més blau és un color, més s'acosten aquestes varietats de l'estàndard. I veiem que en la gent gran hi ha unes varietats que ja estan, no estan realment estandarditzades, més aviat potser caldria parlar d'orientalització en aquest cas, però que en tot cas ara deixem de banda si és orientalització o és estandardització, perquè en molts casos dels que s'han tingut en compte aquí, oriental i central i estàndard són el mateix. Moltes més varietats són de color blau, moltes més varietats s'han aproximat a l'estàndard al llarg d'aquestes quatre generacions. No pas a les ribagorçanes i les tortosines, o no pas en la mateixa mesura, i hi ha un efecte frontera molt clar amb les varietats de l'Aragó. D'acord? Això són dos exemples, n'hi ha molts de gràfics en aquesta tesi, però en tot cas aquí us en volia presentar dos. Les conclusions, què vol dir això, perquè s'ha fet, o què ha volgut demostrar? Doncs d'una banda, que bona part de les varietats de Catalunya i Andorra han patit un procés d'anivellament dialectal al llarg del segle XX per advergència, convergència unilateral, progressiva amb el català oriental central primer i amb la varietat estàndard més recentment. És un procés de desdialectalització per pèrdua estructural, no pas per pèrdua funcional. D'acord? Que aquesta convergència vertical de Catalunya i Andorra amb l'estàndard ha provocat una divergència horitzontal amb els parlars de la franja i, per tant, una major incidència de l'efecte frontera. Que l'autonomització de la llengua està mitigada en ribagorçà i tortosí i que potser, en tant que garants de la unitat de la llengua, cal preservar-ne la dialectalitat mitjançant una reorientació de l'acció planificadora, perquè són garants de la unitat de la llengua, d'acord? A banda d'altres raons. També s'ha demostrat, tot i que ara, en fi, us ho heu de creure, que aquest canvi lingüístic s'ha produït per acció combinada de dos models de difusió de les innovacions. Jeràrquic, les ciutats són capdavanteres del canvi, però també per contagi. Les primeres de convergir amb l'estàndard són les varietats de l'est i, com més ens allunyem de l'est, doncs menys estandarditzades aquestes varietats. Pel que fa a la naturalesa del canvi lingüístic, el procés d'advergència és essencialment morfològic. Per tant, si es perden sobretot els trets morfològics, el que es produeix és una accentualització de les varietats nord-occidentals. Aquesta tesi subscriu, doncs, una jerarquia d'estabilitat de les categories lingüístiques que diu que el lèxic és allò més volàtil. Això s'assumeix, diguéssim, no s'analitza en aquesta tesi, però pel que fa a la morfologia i la fonologia, la morfologia tendeix a desaparèixer, a perdre's amb molta més rapidesa que no pas els trets fonològics, d'acord? O les regles fonològiques des d'aquesta perspectiva generativa que donen lloc a les formes fonètiques. Aquest isolament de les varietats frangiolines es deu només al... En fi, aquest efecte frontera pot ser que es degui també a algun tipus de canvi intern de les varietats frangiolines? Doncs sembla que sí. Hi ha unes evolucions intrasistèmiques autònomes a la franja, per exemple, la unificació de les classes verbals 2 menys extensió i 2 més extensió, verbs del tipus perdre-veure, i 3 menys extensió, 3 més extensió, verbs del tipus sentir i servir, en dues úniques classes verbals caracteritzades per la presència d'un increment velar i palatal, respectivament, com ha passat en valencià. Al llarg del segle XX, aquests segments s'expandien també a Catalunya i Andorra d'una manera molt clara, hi ha treballs que ho certifiquen, el Cuvé mateix es compara el Cuvé amb els corpus, amb el cot, i ja es veu, però en els últims anys sembla que hi ha hagut una recessió molt clara a Catalunya i Andorra. A la franja no, com que no hi ha la influència de l'estàndard, o en tot cas com que les varietats no s'han anat desdialectalitzant al mateix ritme que les de Catalunya i Andorra, això no ha passat. Bé,
acabo amb aquesta diapositiva, i és que a la franja hi ha alguns altres canvis que es poden deure a la pressió de l'estàndard espanyol, per exemple, desfonologització de vocals mitjanes baixes per anivellament a les mitjanes altes a Benavarri, avenç de l'apitxament de la Ribagorça a la Llitera i al Baix Inca, si més no Fraga, tendència a la desfonologització del so lateral palatal a favor del so aproximant palatal que també avança Catalunya i Andorra, tendència a la despalatalització del so fricatiu prepalatal sord a Fraga, és a dir, una aproximació de l'inventari fonemàtic de les varietats franjolines a l'inventari del castellà, que és la varietat de referència. I bé, aquí ho deixo perquè l'últim capítol parla doncs, dels factors externs i ideològics que poden haver donat lloc a aquests diferents canvis i fan una petita proposta de reorientar alguns aspectes concrets de la política lingüística per tal de frenar, si és que es vol frenar, per tal de poder fer conviure que hi hagi unes varietats útils de referència amb un manteniment efectiu de la variació interna en l'àmbit del català nord-occidental. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Esteve. No puc estar-me de dir que efectivament jo vaig tenir el privilegi de formar part del Tribunal Avaluador d'una tesi que és la base d'aquesta exposició, jo diria que d'autèntica excel·lència. Per tant, els interessats en aquestes qüestions, com que és en línia, la podeu despenjar. Però el seu treball proposa una reflexió teòrico-metodològica extraordinària al servei, diguem així, d'una causa noble, que és aquest manteniment de la diversitat lingüística, aquesta conciliació de la diversitat lingüística amb la varietat estàndard, introduint aquesta terminologia de la desdialectalització, en definitiva, no? De la convergència, certament molt, molt interessant, molt interessant. I ara és el torn de Joan Costa. Jo us vaig entretenint mentre ja veieu, us vaig entretenint mentre preparen la... El Joan Costa, el professor de la Universitat Pompeu Fabra, ens presentarà el projecte Avalnorm d'avaluació de la implantació de la normativa lingüística. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies als organitzadors per deixar-me participar en aquesta jornada de presentació de recerca. Com podeu veure, l'acrònim Avalnorm sembla bastant clar. El que ens plantegem és d'avaluar la implantació de la normativa lingüística. I és un projecte que tot just està naixent, ni tan sols som un grup de recerca consolidat, ens diem un equip, i per tant no podré presentar resultats, però presentarem el que són l'equip, el marc teòric, la metodologia, les línies futures, i encara doncs, presentaré el fet que no sols ens dediquem a fer recerca, sinó que també hem buscat de procurar l'intercanvi i el debat sobre la recerca. Bé, els membres del grup són bàsicament investigadors de la Universitat Pompeu Fabra, amb un infiltrat de la Universitat Autònoma, David Paloma. Som Joan Costa, que figuro com a coordinador del grup, Carme Bach, Elisenda Bernal, Joan Borràs Comas i Aina Labèrnia, que és la doctoranda del grup, que té un protagonisme especial perquè, com veureu, la nostra recerca, diguem-ne que té com a origen la seva tesi doctoral, que si tot va bé es llegirà a final d'any. Bé, l'objectiu del projecte és un projecte longitudinal. Comença el curs 2011-2012. Al febrer del 2012 es passen uns exercicis i una redacció que ara, a continuació d'aquí una estona, veureu en detall. I al febrer del 2012, perdó, al febrer del 2013 vam recollir la segona tongada de dades quan els alumnes feien segon de carrera.
Ara, al febrer del 2014, recollirem les dades corresponents al tercer curs i el 2015, si els alumnes ens deixen i no ens tiren els trastos pel cap, doncs recollirem les dades corresponents al quart curs. Com podeu llegir, està lligat a la tesi d'Aina Labèrnia, que ella fa un projecte semilongitudinal, és a dir, ella va recollir les dades al febrer del 2012 de tot l'alumnat que en aquell moment era a la facultat, és a dir, primer, segon, tercer i quart. Llavors ella fa el seu estudi semilongitudinal i nosaltres anem seguint una part d'aquesta mostra. La idea, com podreu veure a partir d'una enquesta de variables independents, és intentar descobrir els factors que afavoreixen les formes sintàctiques, normatives i no normatives en les produccions escrites en català, per tant ens assenyim produccions controlades, i la mostra parteix de l'alumnat de traducció i interpretació de la Universitat Pompeu Fabra. El marc teòric fonamental és el variacionisme sintàctic, si no, no m'haurien deixat entrar en aquesta casa. Treballem amb variables dependents i variables independents. Considerem les variables dependents, després veureu les 15 que treballem, per exemple, com s'introdueix l'infinitiu quan és complement de règim verbal. És a dir, per exemple, tinc interès en venir o tinc interès a venir. Com a variables independents, que també veureu una mica més en detall, n'hi ha com el curs, els usos lingüístics, una mica els mateixos coincidim, com no podia ser d'una altra manera, per exemple, en Josefina Carrera. I, per tant, tal com també ha dit Miquel Àngel Pradilla, ens centrem bàsicament en el marc teòric de William Labov, un mètode quantitatiu. Si llegim el fragment que tenim aquí, l'anàlisi variacionista, també anomenada sociolingüística correlacional, associa amb cada una de les variants, en aquest cas, si tenim l'introducció d'infinitiu règim verbal, hi ha una variant correcta, o dues, tinc interès a o de venir, i la variant incorrecta, tinc interès en venir, de la variable introducció de l'infinitiu de règim verbal. Aleshores, s'associen uns valors freqüencials i aquest patró freqüencial és el que la singularitza i que, si s'escau, expressa quantitativament el nivell d'estratificació sociolingüística. Aleshores, nosaltres això ho intentarem correlacionar amb les variables independents de l'enquesta que us presentaré amb un cert detall. Bé, per tant, partim d'una mostra triada a partir de l'alumnat que tenim a la Universitat de Pompeu Fabra, el grau de traducció i interpretació. Aina Labèrnia va aconseguir per al seu estudi 167 alumnes, d'aquests nosaltres en conservem 33. Esperem que no hi hagi baixes d'aquí al 2015, que tothom estigui bo i es conservi, i puguem anar fent la nostra feina amb aquesta mostra. Com podeu veure, les condicions d'administració de les proves, ara veureu, hi ha un exercici d'omplibuits, un exercici de tria múltiple i els feien fer una redacció. Ara veureu una mostra. Aquesta és la... suposo que no llegiu res, però és un tast. És una enquesta d'usos lingüístics amb 76 preguntes i en les principals variables independents hi ha el gènere, els usos lingüístics, tals com ha descrit Josefina Carrera, el curs, l'edat, la llengua d'escolarització, nivell d'estudis i feina dels pares, lloc de naixement dels pares i del mateix individu, la varietat geogràfica de la família, del mateix. Aleshores, l'ús del diccionari en escriure o llegir, això voldria donar una mica la idea de fins a quin punt són redactors conscients, és a dir, que si se'ls pregunta si tu quan tens un problema utilitzes el diccionari o no. La nota mitjana de l'expedient, és a dir, si són, veure si el fet que siguin bons o mals alumnes pot tenir una certa influència.
Com es van triar les 15 qüestions sintàctiques? Doncs, a partir de la freqüència de consultes en el sistema de consultes de l'Optimot i una mica veient les coses més tractades en els manuals d'estil. Si són coses que els manuals d'estil han d'anar tractant amb una certa freqüència, vol dir que són les que presenten més problemes. Perquè tingueu un tast, les 15 qüestions són l'ús de per què, junt, separat, en segon lloc el pronom i, en tercer lloc usos de ser i estar, després si no, junt o separat, per operar davant de sintagma nominal, com a, en lloc junt o separat, el pronom en, el que ja he esmentat en nou lloc el infinitiu com a complement de règim verbal, un cas de relatiu amb un cas de complement de règim verbal, l'11 és la caiguda de preposicions, 12 el gerundi de posterioritat, 13 un cas de combinació de pronoms febles, 14 un cas de preposició de a amb complement directe i el 15 la correlació de temps entre hauria, hagués, hauria, hauria. L'exercici d'omplir buits, no sé si llegiu les instruccions, en tot cas les llegeixo jo. Omple els buits amb el mot necessari perquè la frase sigui correcta, tingui sentit i s'adequi a un context formal. És a dir que, per tant, es busca un estil molt controlat. En cas que no hi calgui afegir cap mot i escrius una X per evitar les vedades, allò que algú deixa una cosa en blanc, doncs així estem segurs que no s'han despistat. Si no saps la resposta, escriu NS per indicar-ho. Per tant, hem procurat que les instruccions no deixéssim cap escletxa, però malgrat tot encara hi ha algun percentatge de casos que se'ns escapen. S'administrava aquest exercici i fins que no es recollia, no acabaven tots, no es passava el segon, que és un exercici de tria múltiple sobre, diguem-ne, la percepció o els coneixements de normativa. Tria l'opció correcta, tenim present que el context de totes les frases és formal, s'insistia molt que sempre que era un estil controlat. Si creus que en algun cas totes dues opcions són correctes, tria l'opció C, d'acord? Podria ser que hi hagués una doble opció. En el cas que no n'estiguis segur, si us plau, contesta amb sinceritat i marca l'opció de no ho sé. I després se'ls demanava una redacció de 350 paraules a partir d'una vinyeta que suposo que més o menys intuïu, una vinyeta del dibuixant Quino, que és una narració. Amb això buscàvem que apareguessin determinades estructures. Bé, per tant, es tracta de veure, sobretot, fins a quin punt les variables independents influeixen en el nombre d'errors. I al final del projecte, el que creiem que serà interessant serà que podrem ampliar la mostra comparant l'estudi semilongitudinal d'Aina Labèrnia. La fase actual és que estem analitzant, recollint les dades i tractant les dades. No hi ha resultats tangibles de moment. La tesi de l'Aina sí que començarà a produir resultats després de l'estiu, que en principi la llegirà. Per tant, estem en aquesta fase del 2014-2015, amb les línies futures. I el que volia també posar de manifest és que el grup Avalnorm ha buscat el debat i compartir les recerques. El 6 de juny vam organitzar la primera jornada d'estudi de la implantació de la normativa, on alguns dels assistents vau participar, i anuncio que per aquest curs universitari hem aconseguit recursos per organitzar uns seminaris interuniversitaris. El primer comença demà, potser hi ha algú i ja no és a temps d'inscriure-s'hi, però sapigueu que fins al 6 de juny, amb una periodicitat més o menys de 4-5 setmanes, hi haurà un seminari. Si algú s'hi vol apuntar, doncs encara pot escriure aquesta adreça i presentar-s'hi. I amb això acabaria i us donaria les gràcies. Bé, moltes gràcies, Joan.
El treball hi entra per variacionisme i per planificació del corpus, de manera que tens les portes doblement obertes a participar aquí amb nosaltres, només faltaria. Bé. Bé, ara em toca a mi, em quedo sol aquí a la taula i seré breu, intentaré per tant recuperar temps. Mireu, jo us presentaré un projecte que es troba a mig fer, no us podré aportar resultats, per tant la brevetat estarà justificada, però sí que us en presentaré una mica l'itinerari que l'ha motivat. És l'anàlisi del canvi lingüístic en temps real, un concepte que ara definirem i ho faré a propòsit de la variació i el canvi lingüístic al nord valencià. L'origen el trobem en una tesi doctoral inèdita, la de qui us parla, una tesi de l'any 1993 que es remunta a la nit dels temps, que es titulava Variació i canvi lingüístic en curs en el català de transició nord-occidental valencià. D'alguna manera tocava l'extensió d'aquest nord-occidental que comentava l'Esteve Valls, que era l'única qüestió que li quedava per tocar, per ser una tesi, jo diria, completa, entre cometes, no? Per allò que se'n diu definitiva, si és que hi ha un treball definitiu, no? El nord-valencià, en definitiva, una àrea tortosinoparlant, que presenta, per tant, des del punt de vista de l'estandardització de les pressions d'estàndards diferents o de pressions d'estàndards de la mateixa llengua o de pressions del castellà com a llengua que acaba senyorejant la formalitat comunicativa, encara i sobretot l'any 1993. Aquesta tesi sí que és una tesi inèdita, però que va estar explotada pel seu autor fins a, diguem-ho així, gairebé la indignitat, tant que van sortir moltíssimes publicacions d'aquesta tesi, unes referides als resultats i les altres referides a tota una sèrie de reflexions teòrico-metodològiques que probablement són les que a mi m'agrada més de recordar. Reflexions teòrico-metodològiques que anaven al voltant d'aspectes tan importants com són la mateixa concepció de l'enquesta sociolingüística o aquesta conciliació metodològica que hem vist en diversos treballs avui aquí entre mètodes que, si van de bracet, poden aportar resultats magnífics a les recerques. Una conciliació metodològica era precisament la del mètode instrumental en fonètica a l'hora de recollir les dades i a l'hora de tractar-les, amb la metodologia, això sí, variacionista. La continuació d'aquesta tesi doctoral, que n'és l'origen, va vindre de la mà de l'enyorada ja Maria Teresa Turell, que com sabeu va traspassar farà un any i m'agrada especialment de tenir un record avui per a ella en aquestes jornades. La doctora Turell va formar un equip de treball amb gent de la Universitat d'Alacant, de la Universitat Rovira i Virgili, de la Universitat de Lleida, de la Pompeu Fabra, l'IULA i l'UBAL. Del que es tractava en aquest projecte era de posar damunt de la taula l'anàlisi o el contrast, en definitiva, d'aquests conceptes de temps real i temps aparent. Abans ho comentava l'Esteve Valls, recerques en temps aparent. Una recerca en temps aparent vol dir estudiar el comportament comunicatiu en sincronia, en definitiva, dels diferents grups d'edat d'una determinada comunitat de parla. Amb aquesta anàlisi dels resultats que es donen en aquest comportament comunicatiu podem fer fins i tot una predicció. No? Ja sabem que la llengua dels joves, en definitiva, és la que té més possibilitats de perdurar i la llengua dels grans, en definitiva, a mesura que van desapareixent, va perdent presència. El temps aparent és això. El temps real, en definitiva, el que és retornar a les comunitats de parla estudiades en temps aparent
una sèrie d'anys més tard. En aquest cas, els anys anaven entre els 20 i 25 anys d'aquestes recerques, per veure si aquells patrons de canvi lingüístic amb els quals s'estudiava la variació es reproduïen o havien experimentat canvis. Per tant, és un concepte molt interessant, molt poc estudiat en la sociolingüística general, d'altra banda, i per descomptat que en la sociolingüística catalana no havia tingut cap aproximació. Aquestes comunitats de parla a les que es va retornar en aquest projecte Ministerio van ser la Canonja, el Tarragonès, on hi vam treballar l'equip de gent que convivíem amb la doctora Turell a la Universitat Rovira i Virgili durant la temporada llarga, déu-n'hi-do, que va impartir classes. El Pont de Suert, de la Ribagorça catalana, aquí hi ha un treball que va ser la tesi de llicenciatura de la Núria Alturo. Benicarló va ser la comunitat de parla que jo vaig treballar en la meva tesi doctoral, aquesta que us he esmentat abans, el Baix Maestrat, al nord valencià, i Petrer, a la comarca del Vinalopó Mitjà, va ser la comunitat de parla triada per Braulio Montoya per treballar l'apitxament prepalatal. Aquest era el projecte general que descansava en el model teòric i metodològic de la teoria de la variació i el canvi lingüístic, essencialment centrada en les aportacions de William Lavoff, com s'ha dit abans, però també amb tota una sèrie d'investigadors al seu voltant que han anat enriquint aquesta proposta. Aquesta era la teoria que es va fer servir en el seu moment, la teoria i la metodologia que es va fer servir en el seu moment, i la part metodològica, en definitiva, la recollida de dades, l'estratificació de la mostra, les entrevistes sociolingüístiques, les proves formals que es van fer, també van ser realitzades amb aquesta nova recerca, i les dades es van tractar amb aquests paquets d'anàlisi multivariant, els bàrbols i els gold barbs, en funció dels entorns informàtics que s'utilitzaven. No? Aquests treballs podien ser de dues menes. Podien ser una rèplica, i una rèplica volia dir que havies d'anar als mateixos informants que vas enquestar feia 25 anys, cosa certament difícil, i sempre ja saps que una generació pràcticament et caurà per raons òbvies, o fer estudis mostrari. Estudis mostrari són més senzills, atès que allò que fem bàsicament és una nova mostra seguint les mateixes variables, una mostra estratificada seguint les mateixes variables, i per tant, en principi, seguint els supòsits de la teoria, els resultats haurien de poder ser els mateixos, i haurien de ser, per tant, comparables. Alguns resultats d'aquests treballs van sortir en tota una sèrie d'articles de gent que coneixeu, Raquel Casas Noves, Brauli Montoya, Jordi Suïls, Núria Alturo, Ariño, per descomptat Maria Teresa Turell, Oriol Verdú va treballar sobre l'apitxament, a Petrer, etc. S'han sortit una sèrie de treballs. Però qui us parla, que era el més tocatardà de tota la colla, i com que està involucrat en moltíssimes costellades d'aquestes en què ens trobem molt sovint, no va ser capaç de poder acabar el treball al mateix ritme que la resta de l'equip. I el final és una mica el que comença ara. El final és la represa d'aquest treball, i aquest treball és el de l'anàlisi d'una regla variable, que és el desafricament prepalatal intervocàlic. Aquest desafricament prepalatal és un fenomen de gramàtica històrica molt treballat a la romanística, és un dels fenòmens més variables a les llengües romàniques, més complex d'altra banda de definir, que en el nostre cas afectava dos fonemes en posició intervocàlica, que eren la fricativa prepalatal sonora i la fricada prepalatal sonora, mots del tipus metge o roja. Aquest fenomen de desafricament que la dialectologia tradicional o la geolingüística havien sentenciat per a definir aquests parlars nord-valencians se substanciava en tota una sèrie de variants, algunes de les quals no eren precisament fricatives. Per tant, el desafricament no s'havia complert. Per tant, teníem una gamma de 7 variants, una amb segregació de la iot, l'altra fricativa, que havia
ha complert el procés de desafricament. N'hi havia quatre d'africades, una amb el segment primer amb una espirantització del segment oclusiu i després controlant instrumentalment les durades dels segments oclusius i fins i tot encara un so molt interessant per a la mateixa reflexió fonològica, que és aquest ensordiment, semi-ensordiment prepalatal al darrere de tots, que manté, diguem-ho així, l'oclusió sonora, però ensordeix la sorda, una cosa certament interessant. Això, òbviament, només es podia fer mitjançant la fonètica instrumental. No? Per tant, identificades les variants, ja podíem, en definitiva, establir una mostra per passar les entrevistes. La població és Benicarló, al Baix Maestrat. És una població situada, com hem dit, en el nord-occidental de transició. Si voleu, el Tortosí meridional, com en diria un professor de la Universitat Jaume I que hi va dedicar la tesi doctoral, Lluís Gimeno, és una població d'uns 30.000 habitants. Però fixeu-vos que aquí el que es va fer encara no ens en vam deslliurar, com ha fet bona part de la nostra sociolingüística variacionista, de tota una sèrie de criteris que venen de les nostres rutines com a investigadors provenents de la dialectologia i la geolingüística. L'univers real de la mostra van ser la població nascuda a Benicarló de llengua primera catalana amb almenys un progenitor nascut a l'àrea geogràfica de referència, aquesta àrea geogràfica de desafricament. Això vol dir que l'univers, la població de 30.000 habitants es reduïa a unes 7.000 persones, que eren aquells benicarlandos, benicarlandes, que complien aquestes condicions. Jo ara, com que no sé a quina hora ha començat, encara em queda una miqueta. El que vull posar a prova, en definitiva, són alguns dels patrons que es van descriure en el seu moment. Aquí, per exemple, teniu un cas d'un mot que podia ser metge, on veieu una mica aquesta evolució en una agrupació d'aquestes set variants en tres blocs. M'interessa destacar la segregació de la iot, la fricativa sense la segregació de la iot, és a dir, meige, meje i metge, i la fricada, no? Què passava aquí? La dialectologia tradicional ens havia dit que aquesta era una zona de desafricament, però les 80 persones que vam entrevistar ens desmentien que les realitzacions desafricades eren les més freqüents. La més freqüent encara era la realització, fixeu-vos, en els informants tipus de la dialectologia, 55-70 anys, eren africades. Africades, per tant, es repartien les realitzacions fricatives i les africades es repartien aquestes possibilitats. Però el que sí que detectaven, en definitiva, en aquest tipus de mots, no entro aquí perquè tot això és molt complex, no entro a fer anàlisis ara fines, el que sí que detectàvem era que en les generacions joves, fixeu-vos amb els quadrats, fixeu-vos amb el quadradet, que són els africaments, les generacions joves ja hi havia una tendència clara a Àfrica i a perdre per descomptat la iot, que era absolutament residual. I es mostrava una tendència a l'africament que ja va començar a fer-nos sospitar. Si agafeu els mots del tipus rube, en aquest cas, en roja, la cosa anava de manera diferent. Fixeu-vos amb aquest patró descendent segons l'edat tan claríssim, aquesta pèrdua de la iot, roja. Roja les generacions més grans, que va perdent la j, va perdent aquesta i, per quedar-se ja amb allò que diríem el desafricament estricte, roja. Però és clar, adoneu-vos en què passa en les edats més joves, de 16 a 24 anys. Hi ha una tendència a l'africament impressionant, importantíssima. Roja, que en definitiva vindria a ser com una mena d'anivellament lingüístic, com una possible hipòtesi interpretativa, amb els parlars castellonencs amb què estava en contacte. Clar, aquí s'inicia una recerca gairebé detectivesca de veure quines variables podien influir aquí per saber interpretativament què és el que estava passant. I una de les qüestions centrals va ser això. No, perdoneu, això no. Això no. Això és el cas de l'africament, d'aquest africament de la gent jove, que fixeu-vos qui el patrocinava. El patrocinaven les dones. Tornem a entrar a la variable sexe, que comentava abans la Josefina Carrera, i per tant, quan les dones patrocinen alguna cosa, ja podeu pensar que hi ha
una variable de prestigi entremig. Això és un universal sociolingüístic, no és una broma. És senzillament que les variants patrocinades en processos de canvi per les dones sovint, però no sempre, estan associades a prestigi, a prestigi. No entraré ara a explicar tot això, no? Però ja començàvem a tenir elements analítics nous per anar avançant amb aquesta interpretació. I és aquí on ens apareix això, que els que sou bons lectors de sonogrames naturalment haureu identificat de seguida, no? No. Doncs bé, això és el cas de metge, posem per cas. Metge. Metge. Metge, ens trobem amb aquesta realització semi-ensordida, que és aquest africat que patrocinaven sobretot les dones, aquest africat en què la part oclusiva és sonora, però la part fricativa ja és sorda, un semi-apitjament. És clar, i aquí la cosa ja comença a quadrar-nos. Per què les dones patrocinaven això? Perquè la variant africada era una variant de prestigi, l'estàndard valencià havia agafat tanta força i tant nivell de conscienciació entre la gent que això podia passar? No. El que passava, com ja deia Aracil en el seu moment, referint-se al mal que ho tenia la llengua al País Valencià, és que les dones parlaven més en castellà que els homes. Per tant, la interferència venia per aquí. Per tant, m'interessa molt comprovar aquests patrons, no? I això s'ha fet ara amb un estudi mostrari, amb 55 informants estratificats, amb la mateixa entrevista sociolingüística, amb una prova d'avaluació subjectiva, diguem-ho així, que és l'element qualitatiu que acompanya la visió quantitativa, amb la consideració dels mateixos grups de factors, factors lingüístics, factors socials i estilístics. És un treball de camp completat, que ja està fet, el va fer Maribel Sos Pedra, i que a partir d'aquí té pendent el buidatge de les entrevistes, del qual se n'encarrega la Mònica López, la quantificació dels resultats, que em tocarà de fer a mi, igualment com la interpretació i les conclusions. Moltes gràcies. Xavier Vila, Universitat de Barcelona, Centre Universitari de Sociolingüística i Comunicació, Departament de Filologia Catalana, abans demanaves que ens identifiquéssim. Gràcies a tots els ponents, perquè realment és magnífic veure que finalment estem fent florir o florir de nou el que és la recerca sociolingüística de la llengua i en el cas concret del variacionisme. Hi ha una qüestió que s'ha anat repetint en més d'una comunicació que m'agradaria que... A veure, que m'alegra també que estiguem posant damunt de la taula i que crec que hauríem de desenvolupar tots plegats, que és l'oposició entre l'anivellament i l'estandardització. Almenys dos, si no tres, dels ponents n'heu parlat. Recordo, l'anivellament essencialment és el que l'Esteve n'havia dit ara, el contagi, és a dir, no hi ha una institució difonent una forma determinada de prestigi, si voleu, i en canvi l'estandardització és el fenomen pel qual hi ha unes varietats que s'acosten a una varietat més formal, més normativitzada, etcètera, etcètera. Dic que és interessant que veiem aquesta oposició, perquè moltes vegades costa de distingir, però tant en el treball de l'Esteve com en el treball d'en Miquel Àngel, jo crec que seria important entendre si els canvis que hi ha damunt de la taula són més per anivellament o més per acostament a una forma normativa o estàndard. Sobretot si després volem extreure'n conclusions per la política lingüística. Perquè, és clar, si el que estem dient és hem de modificar algun aspecte de la docència, per exemple, perquè els nanos de segons quina zona aprenguin que una forma morfològica també és bona, és legítima, si estem dient això, abans d'invertir-hi esforços hem de veure que això es deriva directament de la pressió estandarditzadora i no pas de l'anivellament
allò per veïnatge. Llavors, jo crec que és un tema que ens interessa molt i que de fet podeu triangular molt bé vosaltres dos com a mínim. Bé, començo i penso que després potser voldràs afegir alguna cosa. De fet, aquesta és una hipòtesi molt plausible i que a la tesi sí que vaig tenir en compte en la mesura que vaig poder a partir del corpus. M'explico. D'una banda es va intentar veure si aquesta homogeneïtzació dels parlars nord-occidentals era provocar el sorgiment d'una mena de cuiner, això que és un tipus de cuinerització, una varietat suprareferencial o supradialectal de referència nord-occidental, que més o menys s'acostés potser a la varietat de més pes demogràfic lleidatana, sense algun tret molt marcat, etc. Els resultats van demostrar que no, que el que passava era essencialment que hi havia un anivellament entre totes aquestes varietats nord-occidentals a una distància de l'estàndard en els trets, és a dir, a partir de la fonètica. Si s'agafava la morfologia, només els trets morfològics, es veia que no hi havia cap mena de distància entre l'estàndard i les varietats nord-occidentals. És a dir, que les varietats nord-occidentals havien perdut tots els trets morfològics propis, tots no, evidentment, però bona part dels trets morfològics propis, i s'havien assimilat a l'estàndard. Aleshores, exacte, aquesta és la segona part de l'explicació, que és, en els pocs exemples en què el català central diferia de l'estàndard tingut en compte, per exemple, un cas com el nord-occidental, arregleus tranquil·lament. La frase arregleus tranquil·lament, d'acord? Aquest enclític apostrofada l'escriuríem o com fos, en català central seria arregleu-se tranquil·lament. Per tant, esperaríem que la solució, si fos per acostament a l'oriental central, fos arregleu-se tranquil·lament. De fet, en aquesta tesi es veu que les generacions més grans s'orientalitzen. Com? Adoptant Z, arregleu-se tranquil·lament. La gent gran de Lleida, la gent gran de la Seu d'Urgell, de les zones més orientalitzades abans, potser de l'eix del Llobregat, de l'antiga Nacional 2, etc., adopten aquest tipus de trets. En canvi, si al central hi ha una competència actualment de la forma estàndard d'arregleu-vos amb la forma tradicionalment prestigiosa que era arregleu-se, o més popular, o com sigui, i avui, de fet, arregleu-se en les generacions joves intuïtivament diria que és molt minoritari, en català nord-occidental es veu com les generacions joves el que fan és adoptar vos, no pas ze. És a dir, allí on en la gent gran s'havia orientalitzat, deien arregleu-se tranquil·lament, la gent jove no continua dient això, diu estàndard, arregleu-vos tranquil·lament. I per tant, per això a la tesi s'intenta demostrar amb algun exemple que tradicionalment hi havia un procés d'orientalització, però que més recentment el prestigi associat a les varietats orientals centrals s'ha transferit a les varietats estàndard. I per tant, la proposta és d'incidir en les ideologies en el sentit que deies, de dir potser sí que s'ha de prestigiar una mica o simplement dir, perquè moltes vegades no cal prestigiar, simplement cal dir, és a dir, hi ha indicacions, hi ha algun testimoni reportat a la tesi en què el Servei d'Educació, el SEDEC o no sé quin organisme hi deu haver ara que funcioni, que sigui equivalent, diu no tenim cap indicació sobre què s'ha de fer amb la variació dialectal i per tant depèn del voluntarisme dels professors en molts casos. Això és, en fi, de l'Areny, em penso que hi havia alguna citació, bé, ara és igual. Però que en tot cas potser el que caldria simplement és d'entrada potser fer saber als professors que quan se'n van a no sé quin lloc hi ha unes varietats que són les varietats del lloc i que per tant també es pot tenir en compte com un fet positiu. En fi, bé, la qüestió més tècnica em penso que he d'explicar, de l'altra és una qüestió més interpretativa o subjectiva, no? Jo subscric absolutament el que ha comentat ara l'Esteve i afegeixo una cosa només, que és molt interessant, que jo diria que és molt important a l'hora d'entendre aquestes qüestions. És a dir, perquè de vegades, aquí fixeu-vos que estem parlant, en definitiva, de la difusió de varietats de prestigi. I aquestes varietats de prestigi de vegades prescindeixen de la norma i prestigien la col·loquialitat de la varietat que és interpretada com a prestigiosa i en d'altres moments, quan hi ha hagut una adquisició de la norma, aleshores el lloc que es prestigia és la norma.
és la norma. La diferència entre, i això ho diré tantes vegades com faça falta, no? Entre normativa i estàndard. Això és clau, és fonamental, perquè la nostra normativa, recordeu, és ja dic, és composicional, però és polimòrfica. És composicional i és polimòrfica. Però molt sovint, en el món dels nostres ensenyants, posem per cas, allò que s'ensenya bàsicament al Principat de Catalunya és una versió monomòrfica d'aquesta norma, sobretot parlant de l'àmbit morfològic, que era el que estàvem comentant ara, que és el que ha estat, que ha tingut una mobilitat més clara. Per tant, allò que pressiona, diguem-ho així, són aquelles formes difoses per a gens que tenen responsabilitats, en definitiva, amb la modelització de la varietat formal, com poden ser els mitjans de comunicació, com pot ser l'ensenyament, dos focus molt importants, però que parteixen d'una visió reduccionista de la norma. Parteixen d'una visió reduccionista de la norma. És molt important que els nostres ensenyants coneguin la norma en tota la seva extensió, perquè si jo dic seua en una varietat formal, ara mateix aquí... imagino que ningú no em qüestionarà que és una forma normativa, no és una forma normativa gramàtica que Pompeu Fabra i l'Institut d'Estudis Catalans en el seu moment van donar com a normativa, dins d'aquest polimorfisme. Per això és molt important el coneixement per part dels ensenyants i dels agents difusors de varietats modelitzadores, aquest coneixement aprofundit, perquè si no, altrament estem impulsant aquests canvis lingüístics que des de perspectives de planificació del corpus amb una comunitat lingüística administrativa escapçada, com tenim, etc., poden acabar creant compartiments estancs. La idea del que passa al tortosí, diguem-ho així, de terres catalanes i al tortosí de terres valencianes és la de la pressió modelitzadora en la morfologia que acomoda la llengua al català oriental, morfològicament parlant, i en canvi al nord valencià, sense la mateixa intensitat, perquè l'estàndard valencià no té la mateixa intensitat, però acomoda la llengua cada vegada més a l'estàndard valencià, diguem-ho així, quan aquest estàndard valencià ja ha pogut fer camí a través de l'ensenyament. Amb la qual cosa, diguem-ho així, aquell contínuum que és garant i irrefutable de la unitat de la llengua, a poc l'anem esmicolant. Creem un canvi abrupte, que òbviament no és un canvi important com per qüestionar la unitat de la llengua, però sí que ho és mentalment per a la percepció que en tenen els parlants. Jo al fil de la distinció que ha establert el Miquel Àngel Pradilla entre normativa i estàndard, et volia preguntar si en el fons no hauríeu de parlar en comptes d'estàndard, de normativa, perquè justament si poseu aquest exemple, i tal com ha dit ell, els documents de l'Institut són propostes per a un estàndard oral. És a dir, la proposta és, el llibre és la normativa, que és polimòrfica, com ha dit ell, però després pot ser que s'acabi estandarditzant justament una forma que no és la normativa. No sé si estaries d'acord, no sé si l'ús d'estàndard potser és com un anglicisme, podríem dir fins i tot, no? Penso que aquí, en fi, tothom és conscient que hi ha un debat obert també sobre quin és el grau d'estabilització de l'estàndard avui dia. És a dir, en el moment en què encara s'estan duent a terme, elaborant propostes, per exemple, d'estàndard oral, i, en fi, un aval norm sobre l'estàndard oral no seria cap mala idea, per exemple. No? Potser demostraria que com a proposta no ha arribat gaire lluny. Aleshores, jo crec que és pertinent parlar d'estàndard precisament perquè el fet que hi hagi una difusió reduccionista de l'estàndard per part dels principals mitjans de comunicació, de l'escola, etc., fa que formes normatives com seua també estiguin clarament en recessió en l'àmbit nord-occidental i, de fet, en tota la resta d'àmbits, o en la majoria d'àmbits on s'utilitzen les Balears també, etc. Aleshores, totes dues formes són normatives. Jo no podria parlar de...
hi ha una ambigüitat en tots dos usos d'estandardització i de normativa aquí, perquè totes dues formes són normativa, totes dues formes són estàndard, però és veritat que la forma seva, per exemple, és massivament difosa i la forma meua no. Aleshores, tot i ser normativa, aquesta forma entra, està en clara recessió. Per tant, parlant d'estàndard, el que fas és associar el prestigi a la forma que està colonitzant espais que tradicionalment tenia meua. No sé si de resposta. En tot cas, això és claríssim que és un debat obert. Jo tampoc no ho tinc clar al 100%, i per tant és una cosa que... De fet, aquí el Miquel Àngel, que va ser el tribunal de la tesi, jo vaig acabar incorporant, però feia temps que ho tenia al cap, És a dir, jo aquí feia una diagnosi d'una situació, però també tenia ganes de saber per què aquesta situació... És a dir, és fonamental intentar esbrinar per què aquesta situació passa, respecte a què passa, què falla, si s'ha de plantejar d'una manera negativa, potser no, hi ha gent que diria que no cal, que ja està bé, però bé, en tot cas, no ho sé, són elements de reflexió que s'han d'anar madurant i que, no ho sé, per això ja vaig fer aquesta tesi, per poder després... reflexionar en qüestions més teòriques i veure cap on s'ha d'anar, no? Bueno, soy Belén Uranga. Disculpen que no pueda hablar en catalán, pero me interesa sobremanera este tema. Creo que es de actualidad allí en mi país, es de tremenda actualidad. Reconozco que quizás mi capacidad de comprensión también tendrá un límite, pero aún así quería preguntar. No sé si hay información sobre el efecto que la desdialectalización produce en la percepción de los propios hablantes de estos dialectos que se están, digamos, tal y como yo lo he entendido, están siendo asimilados de alguna manera al estándar o a la norma, digamos, ¿no? El efecto que tiene esto, desde el punto de vista de la pérdida de la diversidad, estoy de acuerdo en lo que planteabas, pero me interesa mucho saber qué efecto tiene sobre los propios hablantes en cuanto a esa asimilación, o si se están produciendo sentimientos de rechazo hacia el estándar, o puede ser divergente, ¿no? Pero creo que es que está pasando procesos muy, muy parecidos allí, dependiendo de los dialectos diferentes. Hay dialectos que están asumiendo directamente la pérdida al acercarse al estándar, pero se están produciendo también reacciones y la diferenciación se está acentuando de una manera un poco... en fin. Entonces, lo que me interesa saber es si, bueno, entre otras cosas, ¿no? Pero qué efecto tiene desde la percepción del propio hablante hacia su dialecto y el estándar. Muchas gracias por el puesto. Molt de pressa, i potser el Miquel Àngel o algú altre de la sala en sabrà més que jo, però jo l'únic cas d'estudis perceptuals en català avui dia és un camp completament obert, que a més s'ha d'estudiar, que entronca molt bé amb totes les presentacions aquestes que s'estan fent, que hem fet ara a la tarda, i que és una porta oberta. Al capdavall, punt 1, d'estudis així perceptuals que analitzin les diferents percepcions en la pèrdua de diversitat interna d'un estat. Jo només conec una cosa de Noruega, feta també amb la distància de l'Evenstein, que contrasta la desdialectalització de certes varietats noruegues, que a més es desdialectalitzen molt poc en comparació amb altres realitats, perquè el noruec oralment sempre s'ha admès d'una manera natural que s'utilitzin les varietats patrimonials i no pas es passi a l'estàndard. En aquest sentit, per mi seria més aviat un exemple. Però és un cas en què contrasten això, la desdialectalització d'algunes varietats noruegues amb la percepció que en tenen els parlants, de prestigi associat a les diferents varietats, a l'estàndard, etc. És l'únic cas que jo conec. I bé, en fi, a mi em sembla que al final no és tant, com dius, que es desdialectalitzin varietats com quina ideologia o quines percepcions hi hagi darrere dels parlants. El Miquel Àngel s'ha fet un fart d'escriure articles reclamant determinats estereotips lingüístics que siguin vàlids a banda i banda de la frontera catalano-valenciana, en el seu cas, però pot ser catalano-aragonesa, pot ser qualsevol frontera, uns estereotips lingüístics
que facin que potser amb una quantitat de variació que es preservi més aviat minsa, ideològicament funcionin perquè la gent tingui consciència de parlar la mateixa realitat i per tant potser no cal incidir en la globalitat de tot si el que es persegueix és una qüestió ideològica, sinó més aviat tenir clar què fa que la gent no creï barreres mentals on realment no hi ha barreres lingüístiques. Només completaré la teua intervenció amb una qüestió. Posant damunt de la taula un tema que m'ha fet reflexionar moltíssim, perquè en els processos d'estandardització, perquè un procés d'estandardització sigui reeixit, diguem-ne, en el manual de l'estandardització, sempre es posa damunt de la taula una qüestió, la identificació de l'usuari amb el model. Ara bé, dit així, això pot dir moltes coses, això de la identificació de l'usuari amb el model. Jo he arribat a la conclusió, després de pensar-hi molt, que la identificació de l'usuari amb el model és un fenomen essencialment actitudinal. Essencialment actitudinal. I per tant, la qüestió actitudinal és la que acaba regint les valoracions en relació a la proximitat del model formal de prestigi. Quan un model s'ha difós i ha acabat desdialectalitzant una zona, això vol dir que en aquella zona la consciència de comunitat ha portat cap aquí i no hi ha hagut massa problema, perquè si hi hagués hagut problema s'hauria creat un moviment automàticament de contestació. En el cas nord-occidental veiem que el procés que ha descrit Esteve per al lleidatà funciona així. Ha funcionat així, amb un manteniment, diguem-ho així, de l'element identitari, de la varietat referencial per la via fonètica i una, diguem-ne, acomodació a la morfologia oriental. En el canvi, en el cas tortosí, en el mateix nord-occidental, amb d'altres sentiments de pertinença al darrere històrics, la cosa no va de la mateixa manera. I per tant es reivindiquen d'altres formes que no són les estrictament fonètiques. Bé, només volia introduir aquesta qüestió, la qüestió actitudinal. I això ho veiem molt clarament al País Valencià. Al País Valencià veiem que aquest fet de a l'hora de rebutjar o adoptar un determinat model, que és una qüestió clarament actitudinal, ho veiem amb el fet que es pot magnificar una petita cosa per rebutjar tot un model. Fins i tot hi ha gent que mai no s'identificarà amb el model que es proposa, per molt col·loquialitzat que siga, perquè per a la formalitat comunicativa l'únic que hi conceben és el castellà. És que això són coses que passen. I això és, veieu que és una qüestió de molta complexitat, però que la tenim aquí. Bé, no, crec que el debat... Sí, quan s'ha parlat dels 15 punts si s'ha d'utilitzar en lloc o en lloc i el per, etc. Bueno, en aquest punt penso que l'entorn es podria incloure en aquesta llista. Entorn o bé entorn. I bueno, perdó, això acabo ja. I llavors l'altra qüestió que tinc és perquè els diaris, d'això moltes vegades, però no hi gaire sempre, utilitzen per què en lloc de per a què tal. No sé, no trobo quin motiu perquè hi hagi aquest error, dic jo. Joan és la persona que... Per al·lusions. No, de qüestions n'hi havia moltes i vam haver de deixar unes quantes fora. I sobre el que fan els diaris ja nosaltres... De moment nosaltres estudiem el que fan els alumnes. Es podria estudiar el que fan els diaris. Els diaris tenen llibres d'estil que esdevenen gramàtiques alternatives, en definitiva, i acaben marejant una situació que de per si està prou marejada. Molt bé, si us sembla bé, fem un descanset.